Tots hem perdut alguna cosa. Tots notem un buit. Tots vam notar com se'ns arrencava alguna cosa del cor quan vam assabentar-nos de la desgràcia. M'atreveixo a dir que molts, segur que van sentir com jo, que amb en Santi desapareixia l'alegria. Bona part de l'alegria que animava aquest món, perquè la seva acollença, la seva hospitalitat, el seu alberg, eren una festa. Em recordava quan a la infantesa sortíem algun dijous a la tarda a jugar a un pla proper a l'escola i els petits ens dèiem fer un bon berenar. No anàvem a berenar simplement, sinó a fer un bon berenar. Però estic segur que tant en Miquel com en Santi els hauria agradat que acabés d'una altra manera, amb un altre poema d'en Miquel que es titula Arròs blanc. Ben apilotat, l'arròs blanc fa plat i pot barrejar-s'hi, no és cap disbarat, tota llei de salses, plàtan, ou ferrat, verdures, formatge, pollastre trinxat, gambes i tonyina i el que ve de grat per tal que resulti un plat variat, que l'arròs ho lliga tot molt ben lligat. Gràcies per tot, Santi.